I el Cine Ciutat i el Teatre del Mar de Palma han firmat un conveni de col·laboració a través del qual les dues entitats es comprometen a intercanviar informació i a dissenyar estratègies conjuntes per captar un públic que consideren que comparteixen. La idea és guanyar espectadors i, a més, s'oferiran descomptes especials als socis de cada una de les entitats. Tant el Cine Ciutat com el Teatre del Mar promouran una xarxa d'espais culturals ciutadans per desenvolupar accions comunes.